A partir del dia 1 de desembre es faran diversos cribatges massius i intensius en municipis de la comarca de l'Anoia. Igualada, Montbui i Masquefa acolliran aquestes actuacions preventives de cribatge massiu i voluntari per detectar casos de simptomàtics de Covid-19, identificar ràpidament els positius i poder-los aïllar dels contactes. L'antic escorxador d'Igualada acollirà un cribatge massiu els dies 1, 2 i 3 de desembre, de 9 del matí a 7 de la tarda, ininterrompudament. Les proves es faran amb testos d'antigen ràpids i la participació està oberta de forma voluntària a tots aquells ciutadans d'Igualada majors de 16 anys que no hagin passat la Covid. A Montbui, el cribatge intensiu es farà el divendres 4 de desembre a Montàgora, una prova voluntària d'antigen ràpids també per majors de 16 anys. Es farà sense cita prèvia, de 9 del matí a 1 del migdia i de 3 a 7 del vespre. En el cas de Masquefa, aquesta actuació preventiva també començarà l'1 de desembre i s'estendrà durant el període aproximat de 3 setmanes. El cribatge és voluntari i els resultats es proporcionaran 15 minuts després de la prova. Els tests són gratuïts i es realitzaran al casal d'avis de dilluns a divendres de 3 a 8 del vespre sense cita prèvia.